obrim un nou mapa d'Instamaps i anem a realitzar un nou vídeo. I aquest cop el comencem amb aquest mapa sonor que ha fet l'equip d'identitat sonora, on es remarca una sèrie de punts, alguns dels quals contenen informació associada. Aquí, per exemple, si cliquem, veiem aquest punt localitzador de Can Portavella, que té associat una imatge de la Street View de Google i alhora un so que podem clicar i escoltar. D'altra banda, una altra sèrie d'informació, un enllaç i informació relativa a les coordenades dels punts. Instamaps és una eina que permet que inserim dins del seu multimèdia imatges i crida altra informació perquè sigui visualitzada a l'InfoWindow. Anem a veure com s'ha fet aquest mapa. Iniciem aquí, en un mapa net d'Instamaps, i identifiquem el punt que ens interessa. En aquest cas anirem fins al Santuari de Pinós. Proper del que és el Centre Geogràfic de Catalunya. Santuari de Pinós. Ja tenim aquest punt. Aquí està la cartografia. Premem el botó verd, canviar el fons, i a la imatge evidenciem que aquí hi ha tant l'hostal com el santuari. Molt bé, Instamaps ens ha creat una capa que tenim aquí dins de capes. És una capa que ara es diu Santuari de Pinós, però que podríem canviar per una capa punts, si és que ho haguéssim de fer altres punts. Ara incorporant punts en aquesta capa i ens ha inserit un nom. Potser és una mica massa llarg, però per això l'escurcem. Ho escurcem perquè posi simplement Santuari de Pinós. I una informació que ara mateix ja ens està bé. Molt bé, anem a inserir aquí, per exemple, una imatge relativa a la Street View de Google. Anem a fer aquest primer intent. El primer que farem serà crear un nou camp en aquesta mateixa capa. Això ho farem consumint en mode taula. I aquí crearem un nou camp que es dirà, en aquest cas, Street View. On hi col·locarem aquesta informació perquè es visualitzi en clicar aquest punt. Com ho farem? Hem d'anar a Google Street View, aquí hem localitzat el Santuari de Pinós, i el que farem és arrossegar aquí baix a la dreta l'homenet groc. L'agafem sense deixar anar el ratolí i el deixem anar just quan estiguem al lloc on volem veure la imatge. I aquí tenim el Santuari de Pinós i el que és la fonda. Molt bé, això és la informació que volem. Notem que aquí a la banda de dalt, a la mà esquerra, tenim aquesta informació amb aquests tres puntets que ens permeten compartir o ens permeten justament el que volem, que és localitzar. Poder treballar amb l'Street View. Venim aquí que diu Embed a Map i aquí Street View ens permet que sigui un embed mitjà, com aquest cas, o un embed gran. Nosaltres escollirem el petit. Aquest embed pot ser ideal per la InfoWindow d'Instamaps. Copiem l'HTML. Notem que el que estem copiant realment és el mateix enllaç en aquesta imatge posada dins d'un iframe. Copiem amb el botó de copiar i ja tenim la informació que necessitem. Tornem al mapa d'Instamaps. I en aquest camp que hem obert, que accedirem a baix de la dreta en mode taula, aquí tenim el camp Street View, i enllaçarem aquesta informació que hem copiat. Aquest és l'enllaç. Tanquem i observem en tornar a clicar que Instamaps s'ha refrescat i que ja ens permet incorporar aquí aquesta imatge de la Street View. Ara, aquí mateix, en aquesta mateixa zona, incorporarem un vídeo de la mateixa manera. Els iframes poden ser bons per incorporar fotografies. Per exemple, de Google Drive, si tenim algun gràfic, doncs també es pot recuperar l'iframe.
Al moment de publicar, recuperarem l'iframe només del gràfic i l'inserim d'aquesta mateixa manera a Instamaps. Anem a fer-ho. Ara recollim aquest vídeo que també correspon al mateix Pinós. En aquest cas, la mateixa imatge de YouTube, que podem recuperar a botó de la dreta tant l'enllaç del vídeo, la URL, com el codi d'inserció, l'embed. Per tant, copiem el codi d'inserció i ja el tenim. I repetim la mateixa operació dient a Instamaps que volem novament crear un camp i que aquest camp nou es dirà vídeo. Afegim i tornem a entrar en mode taula per incorporar aquesta informació relativa al vídeo. Amb la barra de l'escroll, aquí tenim el camp vídeo, aquí esborrem aquest signe menys que posa Instamaps en els camps buits i afegim. Notem que aquí, tal com l'hem recuperat del propi Street View, ho farà amb una amplada de 877x493 l'alçada. Això és una amplada que excedirà de molt la InfoWindow d'Instamaps. Per tant, el que farem serà minimitzar-ho i marcarem perquè l'amplada sigui de 290 píxels. I esborrarem el que és l'alçada perquè així sigui adaptatiu en aquesta amplada la pròpia alçada. Això mateix. Deixem que l'amplada sigui igual a 290. D'acord? Ja ho tenim inserit. Tanquem i visualitzem els resultats. Molt bé, doncs aquí ho veiem. Tant l'Street View com aquí podem visualitzar o fins i tot treballar amb aquest vídeo que ja hem col·locat. D'aquesta manera podríem anar incorporant diferents multimèdies. Notem que si no sou avesats en aquest HTML, que és l'iframe, podeu bé mirar les diferents FAQs d'Instamaps. Recordeu que aquí en el menú tenim les FAQs on expliquem alguns detalls de com jugar amb aquest tag o que hi ha eines com l'Embed Responsibly, que ens ajuda a generar, a partir d'un dels enllaços de diferents aplicacions, l'iframe que podríem incorporar a Instamaps. Doncs molt bé, ens quedaria publicar aquest mapa com de costum i visualitzar. Li hauríem de posar un nom, aquí Pinós. Deixem tots els paràmetres per defecte en aquest cas i visualitzem finalment el mapa. És aquí, centrar a Pinós i amb un únic punt, i en clicar aquí tenim la informació que havíem escollit.